Bon dia, tornem a tenir moviment, sobretot cap al llevant nord-est de Mallorca, allà on les ruixades són destacables. També s'ha format una tempesta al llevant de Menorca, que en aquest moment s'ha fet a l'interior de l'illa. Tot plegat, no plou per tot, però aquí on ho fa sí que plou amb ganes. Ara vos ho contem, però repassem primer de tot aquestes fotografies que ens heu fet arribar al nostre correu electrònic. I començam amb aquesta d'ahir, de que hi havia moment en què se ponia el sol. Avui de matí encara restes de núvols a primeres hores del matí, també arts de Sant Martí, amb aquestes petites precipitacions que queden de matinada a primera hora del matí. En conjunt, molt poqueta cosa, només destaca un litre i mig per metre quadrat a Sant Antoni de Portmany. Com podeu observar, molts arts de Sant Martí, també boira, bona part de la plana de Palma, però també cap a l'interior de Mallorca. I després un dia que pareixia que havia de ser més tranquil, però finalment han tornat a créixer algunes ennigulades. A poc, així com avançava el dematí, els núvols baixos de cada vegada eren més destacables. Ja veig el port de Mou com intentaven créixer aquestes torres, que finalment ho han fet i de quina manera. No deixem a Menorca aquesta imatge d'esgrau. El dematí, també a mitjan dematí, imatges de platja, però, com comentem, aquests cúmuls que han volgut créixer amb força feia una ruixada a la zona de Manacor i finalment acabarem amb aquesta fotografia des del que ho fa, amb aquesta negrorada que deixava ja les precipitacions en torn de la 1:30 del migdia. Bé, repassem quin temps fa ara mateix en directe. Anirem a dos punts de contacte. Primer de tot, anem fins a Menorca. Aquí el cel està ben gris. En aquest moment ha plogut a la banda de 11 litres per metre quadrat. En aquest moment plou cap a punts de l'interior de l'illa. Així tot, la temperatura en aquest moment es baixa 23 graus. De Menorca anirem fins a Formentera, on el dematí també ha estat ennigulat, sobretot eren núvols mitjans, núvols alts. A poc anirà sortint el sol. La temperatura aquí és un poc més agradable, 25 graus, i pensam que el cap vespre serà tranquil, sobretot a les Pitiuses. Repassem més coses, perquè hem de parlar d'aquestes precipitacions del mes de setembre que han estat sobretot irregulars, seria la paraula, perquè sí que han afectat punts de les Pitiuses en torn amb dels 60-66 litres per metre quadrat. Aquí on ha plogut més, a Formentera no hi ha manera que els arribi unes bones pluges. En tot el mes s'han quedat entre 15 i 20 litres per metre quadrat, i aquesta també seria la tònica a la resta de les illes, molta irregularitat. Per exemple, en el cas de la Serra Tramuntana, magre, molt magre les precipitacions, és el punt més plujós de les illes, i ja veiem que no han passat dels 50-60 litres per metre quadrat. En canvi, el Reguer és allà on ha plogut més. Aquest mes de setembre destaquen Alaró, Santa Maria, amb pràcticament 150 litres per metre quadrat. Hi ha bandes de Santa Maria que fins i tot arriben o superen els 170. Per tant, vaja, una bona precipitació. També el Parc Natural de Llevant han superat aquests 170, però en conjunt precipitacions entre els 40 i 70 litres per metre quadrat. En el cas de Menorca també molta irregularitat, perquè hi ha hagut bandes que les pluges també han estat entre 40 i 50 litres per metre quadrat, però destaca tot l'interior de Menorca. És Mercadal 112, també en el cas de Ferreries només en un dia van arreplegar més de 90 litres per metre quadrat, però per exemple tant Ciutadella com també Mó no passen gaire d'aquests 40 litres per metre quadrat. Repassem més coses, perquè les imatges del satèl·lit Meteosat ens mostren aquests núvols que teníem el dematí de prest, que deixaven aquelles quatre gotes, aquelles precipitacions. Després, el que teníem era aquest pas de núvols alts i també mitjans, però sobretot la formació d'aquestes tempestes cap al nord de l'arxipèlag. Repassem ja la pluja d'aquestes darreres hores, que sobretot ha afectat aquesta precipitació, afectava punts de Menorca, que han estat intenses també, aquestes ruixades destacables cap a punts del Llevant, que per exemple deixaven fins en aquest moment 18 litres per metre quadrat. En el cas d'Artà, entre Vilafranca i Felanitx ens comentaven també 25 litres per metre quadrat, o per exemple 12 en el cas de Mou. Bé, anem a conèixer ja la previsió per les pròximes hores. De moment, tranquil·litat, tindrem aquest anticicló. Avui encara tenim un poquet d'aire fred amb altura. Demà ja va a la baixa. I el temps que tindrem els pròxims dies és que anirà acostant-se aquest front sense pena ni glòria, perquè la veritat és que, sobretot a partir
de demà anirà passant pel nord de la península, se desfarà i el que quedarà serà una borrasca, sobretot situada a la zona dels Alps, però aquí ens espera una setmana relativament tranquil·la després de tot aquest moviment que han tingut aquestes darreres setmanes. Bé, coneguem ja aquesta previsió d'avui cap vespre amb un temps tranquil, molt tranquil, perquè pensem que s'obrirà bastant el cel a Eivissa i Formentera, també moltes bandes del ponent de Mallorca, però encara poden continuar aquestes ruixades localitzades, sempre localitzades, preferentment nord-est de Mallorca i també a punts de Menorca. El vent en conjunt avui serà de component sud. Per demà, un dia tranquil, Eivissa i Formentera, marcat per sobretot amb núvols alts que entrenyaran un poquet al cel. La temperatura, les mínimes no han de canviar gaire, sí que les màximes pujaran un poquet demà novament amb aquest vent que serà fluix i també novament serà de component sud, sobretot serà de migjorn en el cas d'Eivissa i Formentera. A Mallorca, també un dia tranquil, pinzellades de núvols alts, bàsicament a tota l'illa, però en el cas del nord de Mallorca, demà hora baixa podrien tornar a tenir una mica de sorpresa. Qualque petita ruixada localitzada, sobretot a la banda nord de Mallorca, seria a partir d'això, en primera hora del capvespre, i a conseqüència de la convergència d'aquesta de vents, perquè en conjunt bufaria el vent de xaloc, ambient assolellat bàsicament a tot arreu, i demà fregaríem els 30 graus, sobretot interior nord de Mallorca. En el cas de Menorca, hem de parlar d'aquest temps tranquil. Demà moltes més estones de sol podria créixer qualque ennigulada, però seria testimonial. La setmana començaria amb aquest temps novament tranquil, dilluns amb ambient assolellat, el vent en conjunt que seria de llevant bastant fluix, no canviaria gaire aquesta temperatura, màximes entorn dels 26 a 29 graus. Situació marítima demà tranquil·la, marejal, qualque radal de maró cap al nord de Menorca i també cap al sud de les illes, aquí on el vent podria bufar fins a força 4. I davant de previsió pels pròxims dies, el que comentàvem, i és que de fet ens espera una setmana tranquil·la, marcada pel sol, algunes boires cada matí, segurament dimecres baixarà un poc la temperatura i sí que parlaríem de núvols, però sobretot serien alts i també mitjans. I vaja, estem pendents d'aquestes precipitacions que hi ha cap al nord de les illes. Al vespre, vos ho contam. Vagi bé. Adéu.